Soc Anton Maria Espadaler I acabo de publicar un llibre sobre els balcons de Barcelona editat per l'Institut del Paisatge Urbà del mateix Ajuntament. És un llibre molt bonic amb moltes fotografies d'un gran fotògraf com Ramon Manent. Aquest tros de la Barceloneta on ens trobem serveix perfectament per il·lustrar una de les idees nucli d'aquest llibre, que és que mentre la ciutat ha anat perdent l'ús del balcó I de fet el balcó ha anat desapareixent I la gent ja només el fa servir com a quarto de mals endreços I molt rarament s'hi aboca, en canvi aquí la Barceloneta té una utilització molt més directa, immediata I quotidiana. Li dona un aire pintoresc, li dona també una qualitat cromàtica I un aire càlid en aquest barri. De fet, el sistema de les cases amb quarts de casa ajuda també que el balcó sigui molt més utilitzat que en altres parts de la ciutat. El contacte entre el balcó I el carrer és també molt més viu que a qualsevol altra part de la ciutat. Una societat més cohesionada, un públic més unit també per una feina comuna que és el mar, una proximitat al mar que dona també aquesta voluntat de sortir a fora. Tot això fa que aquests balcons, com els que aquí estem veient I que en aquesta perspectiva es pot perfectament contemplar, tenen molta més vida. La història dels balcons va sorgir una mica per casualitat. Era una idea que el Jordi Portavella portava al cap des de feia temps I es va veure molt estimulada quan va sortir un reportatge a La Vanguardia on recollia les opinions d'uns turistes que havien visitat Barcelona des de l'autobús I havien quedat admirats de la gran varietat de balcons, de l'escassa uniformitat que hi ha en el balcó a la ciutat de Barcelona. De tal manera que aquests turistes sortien convençuts que el balcó era un senyal d'identitat. Per nosaltres és un element molt comú de l'arquitectura I potser no li donem cap mena de valor, però en canvi els forasters, moguts sens dubte per un clima que no permet abocar-se constantment a fora, és un element que els interessa moltíssim. Els balcons a Barcelona es comencen a donar a finals del segle XVI I el seu moment de més èxit és a principis entre els anys 30 I els anys 70 del segle XVII. L'èxit és tan gran que durant tot el segle XVIII el balcó és pràcticament una obligació arquitectònica.